En busca de l'Arca Perdida va ser per a mi un referent. És potser la pel·lícula que més vegades he vist i més he disfrutat. És bestial, és bestial, la veritat. Fer anar el fuet, apallissar nazis, posar-te el barret, la fedora, és bestial. Sempre m'ha apassionat molt el personatge, per damunt de tots, i llavors, sí, vaig dir, ostres, m'agradaria molt, la veritat, si pogués interpretar, provar d'interpretar i dirigir una pel·lícula d'Indiana, m'agradaria, i sí, la veritat, és tot un repte. Els humans tenim un racó al cap ple d'històries que ens han marcat o emocionat. Potser ens agradaria explicar-les a la nostra manera, però ara com ara, a Europa han de passar 70 anys des de la mort d'un autor perquè les seves creacions estiguin a l'abast de tothom. Algunes comunitats de fans no tenen tanta paciència, sobretot si les alimenten amb comptagotes. 15 anys sense veure Indiana Jones a la gran pantalla segurament és massa temps. Al Canà hi han posat remei amb el format del fanfilm. Vam entrar a una comunitat de fans d'Indiana Jones i, clar, quan es fiques, i tots comenten inclús, mentre no se fan pel·lícules oficials, la gent encantada de que algú faci curtmetratges o pel·lícules relacionades en el personatge que els agrada. El primer fanfilm que vam fer, per exemple, que no el vaig dirigir jo, el vaig dirigir Jonathan Jiménez. Indiana Jones i la Corona d'Espines va aconseguir 200.000 visites a YouTube i segueix pujant. Vull dir, tenim esperança que el Santuari de l'Orden Negra, aquesta última, ho superi encara més, perquè ens estan escrivint de Sud-amèrica, d'Alemanya, dels Estats Units, que quan surt, perquè clar, ja fa temps que estem fent publicitat i tal, i tenim una mica d'expectativa, i més ara sortint l'oficial de James Mangold. Harrison Ford és inimitable i sembla molt pedant dir vaig interpretar l'Indiana Jones de Harrison Ford. Llavors jo l'he intentat donar un estil una mica personal. La xuleria que té ell és pràcticament impossible, però ho he intentat. Sacrílego. Sacrílego no, arqueólogo. En teoria te deixen utilitzar el personatge, inclús hi ha gent que fan fanfilms i utilitza la banda sonora i tal. Nosaltres, en aquest cas, no ha sigut així, hem fet una banda sonora completament original, però te deixen utilitzar tot això sempre i quan tu no obtengues beneficis de la pel·li. I tampoc pots demanar diners directament per a produir la pel·lícula. Llavors els sponsors el que van fer va ser comprar-nos els tratges de Gestapo i això i regalar-nos. I així, aconseguint extras i tot, hem aconseguit posar tots els nèmesis d'Indiana a la pel·lícula i fer una pel·li, el que nosaltres pensem, dins del baix pressupost que tenim, el que trobem que és una bona aventura d'Indiana Jones. Al marge de les restriccions pressupostàries, Indiana Jones i el Santuario de la Orden Negra és un llargmetratge amb ambició i perícia narratives. No es conforma a reproduir, sinó que, sobretot, vol provar com es comporta el referent fora dels seus límits habituals. Volíem fer una pel·li d'Indiana Jones correcta, però també volíem aportar el nostre toc d'originalitat, de creativitat. Llavors vam dir, Indiana Jones no té cap tipus d'erotisme, és massa correcta. El gore, sí, a la segona tenia una miqueta de gore, però hem anat una miqueta més allà. Per exemple, els nazis sempre són molt estúpids a les pel·lícules d'Indiana Jones. Jo és que la meva pel·lícula preferida, sense comptar el friquisme d'Indiana Jones, és La llista de Schindler. Vaig intentar això, fer una mescla de lo que són els dolents de la llista de Schindler, en tratges baratos dins del que cap, però la personalitat aquella dels reals que van existir i què passaria si Indiana Jones el fotéssim al mig de l'infern d'Alemanya, com diem a la pel·lícula. Marcians i marcianes, heu de vindre a veure la nostra nau espacial. I a provar els nostres cascos. Marcians de mar, si veniu a la Terra, que Déu vos empare, perquè trobareu
de tot. Sí, bueno, potser aquí hi ha oxigen, però lo de més no sé si està millor aquí. Marcianes, marcians, si heu assolit la igualtat de gènere, veniu a explicar-nos com fer-ho. Què pensaríeu vosaltres d'aquella llei que teníem de solo sí es sí? Marcianos y marcianas, necesito que me traigáis souvenirs y pongos de vuestro planeta, que los de la Tierra ya me pasé el videojuego.